Perfusió, membrana. Primer s'ha de fer la planxa. Perfusió, metall. Difícil, eh? Perfusió, fusta. Perfusió, fusta, perfusió, metall. Miquel i Jordi. Ara. Miquel i Jordi. Què? Doncs fallem. He dit perfusió fusta i perfusió metall. Perfusió metall. Perfusió membrana, perfusió fusta. Primer pregunto jo. Escolteu bé, eh? Val. I tota l'orquestra, orelles obertes. Escolteu bé, eh? Difícil, eh? Primer la marca. Molt bé.